Hola. ¿Cuántas pizzas? Cuidado. Y el mío se lo lleva.
verá. Signorino gentil. Carretera de Tarb. Vinga, va, va. Ara vindrà en Quim. Ara vindrà en Quim. Va, obre, obre. Va, obre. De cremar les sabates. Oh, obre, obre. No, no, s'han apagat. Està apagat en Quim especialment, eh? Sí, millor que tots. El 29, el 30. Podem obrir? Ah, serà per 10. Jo no paro jo, ja que paro jo. A sobre la taula, aquí gasto. Bones, demà. Paper de l'ell. Ara, ara, ara. Si no tinguem el gas. Va. Exacte, no s'acaba aquest. Deixa'm... Un segon, un segon. Què vols guiar? Ui, això. Aquesta copa aquí és. Això ara... Pera. Perquè fort és l'oci, eh? Vale? Fuà! Vinga, que et rostiràs els bigotis, Carlets! Uau! Bigotis rostits. A quants graus estàs, tio? A mil. A mil graus, tio. A mil graus. A dos mig, no? Sí. Ui. Vinga, fota-li mig litro. Mig litro cap a dins. Folli. Ai, que superviure. Wow. Ojo la carpa, ojo la carpa. Ja, ja. Ojo que hi ha un pitorro que enfoca cap allà. Sí, va directe, de veritat. Va directe, va. Ui. Ja veuràs. Ja veuràs. El carter, teniu el pitorro? No arribarà, bueno, sí. I vinga, que em farà. Chupito, un chupito, un chupito, un chupito. Va, otro, otro. Va a haber un coche, Molt bé, eh?
Que ara xutarà. Et diem despertant de cop, Helena, com estàs? Veig abraçada, molt dur. Mama, això grava. No, no em sembla de grava. Ai, que va. Ai! Ai! Oli, res! Uepa! A la fum! Bé. A veure si cau la boca. Va, ja està. Amb el cul, ara! No tinc raig. Funciona. Thank you.